Benvingut, benvinguda a una nova sessió de meditació guiada. Avui canviem la relació amb els pensaments. Aquesta i altres meditacions les pots trobar a inspirament.com. Per començar, et convido a buscar un espai còmode on puguis meditar sense interrupcions durant els pròxims minuts. Adopta una postura estable. L'esquena dreta, però sense tensió. Les cames còmodament recolzades. Les mans descansant sobre les cuixes. Si ho prefereixes, tanca suaument els ulls o deixa la mirada en un punt fix davant teu. Pren un instant per sentir el teu cos, ara i aquí. Nota el contacte amb el seient. El pes del teu cos i el ritme natural de la respiració. Inhala. Exhala. Inhala. Exhala. Sense forçar res. Ara, porta la teva atenció a la respiració, com si fos una àncora, un punt d'anclatge. Observa com entra aire i com surt. Permet romandre aquí uns instants. En algun moment apareixeran pensaments, records, plans, judicis, imatges. Quan els notis, pots anomenar-los suaument en silenci, com si els posessis una etiqueta. Pensament de planificació, record, judici, una imatge. En anomenar-los, reconeixes que només són això, pensaments, no són fets. No cal lluitar-hi, ni crear-ne de nous. Pots veure'ls com núvols que passen pel cel o com trens que passen per l'estació. Tu ets qui observa, no el tren, no el núvol. Cada vegada que t'adonis que t'has deixat endur per un pensament, torna amb paciència a la respiració.
Aquest retorn no és un error, és la pràctica mateixa. Permet uns instants més en aquesta experiència d'observar amb amabilitat. Els pensaments van i venen. I tu romans aquí, al present. Si vols, pots repetir internament algunes frases senzilles que t'ajudin a canviar la relació amb allò que penses. Això és només un pensament. Puc deixar-lo passar. Soc més que allò que penso. Descansa uns moments més en aquest espai de claredat i lleugeresa. I quan sentis que és moment de tancar, torna a sentir el teu cos complet. Nota el contacte de les cames, de les mans, l'aire que t'envolta. Mou suaument els dits de les mans i dels peus. Inhala profundament. Exhala a poc. I obre els ulls lentament, emportant-te la certesa que els pensaments no et defineixen. Pots veure'ls, reconèixer-los i deixar-los passar.